com ja us hem comentat abans, avui és el darrer programa de la temporada i per això avui tenim a l'estudi, com ja hem dit, a l'Àngel Garreta, que és la persona que posa veu a les peces que cada setmana teniu del grup d'història Ramon Vergés. És la secció professional del programa, Sí, l'altre... La resta és amateur. Bueno, parli-ho així, sí, una miqueta sí. Digue'ns, Àngel, com va sorgir aquesta idea de fer aquestes càpsules? Doncs mira, quan vam estar parlant amb vosaltres de veure què podíem fer aquesta temporada, també des del grup d'història Ramon Vergés, doncs vaig creure que potser hi havia la possibilitat de venir aquí, no?, al programa, anar xerrant una història, comentant-la en veu alta, però crec que li donava un toc, mai més ben dir la paraula, un toc diferent, un encapsulat, no?, fer una cosa més... que inclús es pogués escoltar aïllada del que és el propi programa, que parlés per si sola, no?, d'alguna història. Provar un format diferent en quant al que s'ha fet a l'europeisme. Fer una petita peça de podcast no és res diferent a dia d'avui, a 2024-25, però bueno, vam creure que era la millor manera de més assegurar la presència regular, no? Tothom, cadascú amb les seves obligacions, feines i tal, podria donar-se el cas d'alguna setmana de no poder venir presencialment. I vam creure que potser era la millor manera d'assegurar-ho i dins d'assegurar-ho fer-ho amb un to una mica diferent del que s'ha escoltat en l'europeisme els últims anys en qualsevol format. I pel que fa al tipus de peces, a l'hora de triar els temes, hem vist que has tocat diversos temes, són molt repetitiu, però la veritat és que ha sigut molt interessant. Fem una mica de repàs sense entrar a totes. Quina destacaries més? Clar, hi ha hagut alguns temes una mica, entre cometes, seriosos, no?, de dir, anem a explicar una història fil per randa, inclús esportiva, que en una història esportiva sempre és bastant habitual centrar-se en els mateixos ítems, no? La temporada es desenvolupa d'aquesta manera i aquests encerts, aquests errors, la directiva tenia aquells problemes, i la temporada següent es va guanyar o perdre una categoria, resultats... Bueno, és bastant esquemàtic, no?, parlar d'una història així. I ens hem volgut escapar en la majoria de peces que hem fet, jo crec que són majoritàries les que són diferents, a explicar coses que potser la gent ni sabia i que fossin un pèl originals, curioses. Hem rescatat un himne que crec que només l'havien sentit membres d'una junta directiva de principis del 2000, però no va sortir a la llum perquè aquell himne que van proposar pel centenari no va agradar. I sort. I li van dir a la persona que ho va proposar moltes gràcies, torni vostè demà. I bé, hem penjat uns quants fragments de l'himne en aquest podcast, no? Un himne inexistent de la història de l'Europa. Hem parlat d'una carta... Aquest és el que més em va agradar. Sí, el de la carta ha triomfat molt, a Josep Tarradellas, retornat a l'exili, en què l'Europa canta les lloances, jo crec que més grans que he sentit a la meva vida a la Vila de Gràcia, o sigui, una cosa fora de mida i que no es va arribar a enviar. I que encara avui no sabem per què no es va arribar a enviar, per convidar el president Tarradellas a assistir al vell estadi de Sardenya a un partit. Hem parlat del rècord de gols i partits a la Clara Clemente, del rècord d'Àlex Cano, i com som d'història, no hem entrevistat la Clara Clemente avui i no hem entrevistat a l'Àlex Cano avui. Ens hem basat en les seves pròpies explicacions de la seva vida personal i esportiva que han anat explicant ells en diferents mitjans o mitjans propis del club al llarg de la seva trajectòria. O sigui, també escapar-se del mètode habitual de fer una peça així, que és, mira, trucarem a tal persona i li preguntarem. No, ell ja ho ha explicat al llarg de la vida, ell mateix s'autorescatarà les seves declaracions per completar la peça. Però molt breu, quina és la peça única que t'ha fet més... L'has posat, ja sé que l'has posat carinyo a totes, però es notava, quan es feia, es notava que li feies molt de carinyo. Però quina és, digues, la que t'ha agradat més, t'ha fet més il·lusió, la que li tens més estima? A mi la que m'ha fet més il·lusió és la peça de la salvació davant de l'Esport Badaloní. Perquè hi era al camp... Carlos Clay... Sí. No. Carlos Clay és l'ascens de categories. Sorrellers quan salva el descens a tercera divisió al minut 95 de l'últim partit, perquè ens coneixem amb en Surra, perquè hem parlat moltíssimes vegades, perquè va voler participar en el testimoni, perquè hem rescatat periodistes d'aquesta casa, de Ràdio Gràcia, que van fer el partit ara fa 20 i tants anys, i aquell em va fer molta il·lusió deixar un record, un testimoni sonor d'aquella històrica permanència que no sé si tornarem a viure mai més una cosa igual. Doncs Àngel, ara ve el moment de la traquito. El tovalló el treus tu? Sí, està aquí, està preparat aquí el tovalló. Fora de programa, no?, que diuen al teatre. Fora de programa farem una representació.
Que la temporada que ve tindrem més càpsules, ja esteu pensant temes... Estem pensant càpsules com el que hem sentit aquesta temporada i estem pensant de fer alguna cosa original que encara no direm, ja ho anunciarem per xarxes també del TOC. De fet, preavanço una cosa que no he comentat ni amb vosaltres. Mare de Déu, mare No, O sigui, ara la Raquito s'acaba de girar. Sí, acabo de girar el robatori l'acabo de girar cap a l'altra banda. Hauríem de tirar músiques. No preanuncio res, dic que preanuncio que haurem de parlar de novetats. Ah, molt bé. Amb vosaltres, però sí, alguna cosa interessant i bastant més coral. Molt bé, Sí. Molt bé. Doncs, mentre esperem aquest anunci i aquestes noves peces de la temporada que ve, recordem que les podeu consultar al grup d'història Ramon Vergés, que estan cada una per separat, Sí. i també tant a la web com als perfils de X i d'Instagram. I també el canal de YouTube que teniu, no? També, Correcte, tenim un canal de YouTube també.